hotels, creuers, vols, cotxes, trens, ferris, visats. Armageddontours.com. L'Escó vol aconseguir la primera victòria a casa en la 8ª jornada de la tercera divisió, que el portarà a rebre al Vilassar este dissabte a les 5. Els esconecs només han sumat un punt dels últims 12, mentre que el seu rival ha aconseguit 7 dels últims 9 punts en joc. Germán Inglés, tècnic de l'Escó, parla de com afronten el partit. De cara a esta setmana, recuperem a Pol Benito, continuem sense Gerard, però hem d'intentar refer-nos a casa ja i aconseguir els 3 punts davant un Vilassar que és un equip, la veritat, que ja ha consolidat dins de la tercera divisió, en jugadors en la part ofensiva importants, però treballarem durant la setmana per intentar fer un bon partit i aconseguir la primera victòria que necessitem, ja que encara no hem guanyat a casa. Germà també explica els canvis que es preveuen al conjunt riberenc. Hem tingut 2 baixes a l'equip, que són la de Jorge Granado i Mat, per decisió tècnica, i estem intentant poder aclarir-nos en aquests jugadors per a poder que surti el més aviat possible i poder incorporar 2 jugadors que, sobretot a la part ofensiva, ja que la baixa de Gerard Badia és possible que sigui de llarga durada. Intentarem, fins que arriben els nous reforços, si així al final es produeix, intentar al màxim de treure el màxim de punts possible. L'Escó confia en canviar la dinàmica i sumar els suficients punts per escalar posicions i situar-se a la part tranquil·la de la taula.